És a mitjanit a Barcelona. Puc veure com passa el vent. Per què té aquest avantatge la Merkel tan gran? Com s'explica? Com ho expliques tu? És una bona pregunta. La majoria de mitjans de comunicació apunten a dos factors. El primer és a la pròpia popularitat que té ella com a canciller federal, que és el resultat d'una certa estabilitat econòmica, sobretot en comparació amb el sud d'Europa, i l'altre és molt clarament la debilitat dels seus adversaris polítics, sobretot la socialdemocràcia, que des d'uns anys ençà no sobrepassa el 25% de punts en les enquestes d'intenció de vot. I per què estan tan dividides l'esquerra? Hi ha com, per exemple, els socialdemòcrates no volen ni sentir parlar de pactar amb els Die Linke. Hi ha diverses coses. Hi ha un sector de socialdemòcrates que sí que és favorable de pactar amb l'esquerra, però únicament amb un sector de l'esquerra, que és el que prové de l'antiga Alemanya Oriental. De fet, hi ha hagut coalicions, aquí en diuen roig i roges, a l'estat de Brandenburg i a l'estat de Berlín. Ara bé, a nivell federal hi ha molt de rebuig, sobretot perquè es considera que una part de l'electorat de l'antiga Alemanya Occidental estaria en contra d'una coalició amb un partit que en bona mesura prové de quadres i de membres de l'antic partit socialista unificat de l'Alemanya Oriental. Això provoca un cert rebuig. Una altra qüestió és que Die Linke ara mateix té unes línies molt clares i té el que ells anomenen unes línies vermelles que fan que sigui molt difícil que hi hagi una coalició no només amb l'SPD sinó també amb els Verds, i són concretament que es retiri l'anomenada Agenda 2010, que són totes aquelles reformes que el govern de Schröder va aplicar i que són en bona mesura antisocials, i que es retiri l'exèrcit d'Afganistan. Són dos barreres que fins ara no s'han pogut superar en aquest intent de formar una coalició amb l'SPD o amb l'SPD i els Verds. Aquesta Agenda 2010, perquè heu anat explicant els que esteu aquí a Alemanya, no? És clarament una agenda molt dura amb el sector dels treballadors, imposant condicions socials molt dures, minijobs, això, no? És això la causa de que l'SPD no aixequi cap? És una de les causes. De fet, probablement sigui la causa principal. No només a Alemanya, sinó també a la resta d'Europa. És una tendència que hem anat veient a la resta de partits socialdemòcrates i laboristes, tant a Europa continental com al Regne Unit. En el moment en què la socialdemocràcia va començar a aplicar mesures neoliberals per motius diversos, ja fos perquè consideraven que, com va dir una vegada Fukuyama, s'havia acabat la història i per tant havíem arribat a un punt en què no tenia més sentit la lluita de classes i era tota una gestió d'un sistema polític-econòmic existent, concretament el capitalisme, o ja fos perquè pensaven que aplicant aquestes mesures, com ha explicat molt bé l'economista grec Yanis Varoufakis, pensaven que aconseguirien uns beneficis amb els quals poder finançar l'estat del benestar. Que hem vist és que precisament aquest sector financer, en el moment en què no tenia controls estatals, ha acabat provocant desastres als Estats Units, a Europa Occidental i en el seu moment també al sud-est asiàtic. I no hi ha autocrítica dintre de l'SPD, de gent que digui, bueno, ens hem equivocat amb això i ara hauríem de tornar a un altre tipus d'agenda diferent, més favorable als interessos dels treballadors? Hi ha sectors. Fa uns anys, per exemple, representava aquest sector l'actual secretari general del partit, Andrea Nahles. El problema és que són molt, molt petits i estan molt, molt arraconats per la majoria del partit, entre altres coses perquè donar aquest pas provocaria un autèntic terratrèmol dintre del partit socialdemòcrata. Els obligaria a desfer tot el que han fet en aquests últims anys, a renovar probablement tota la seva cúpula política i a tornar a uns principis socialdemòcrates en el bon sentit de la paraula.
el president del partit, el Sigmar Gabriel, no? Sembla que també estaria una miqueta més en aquesta línia. Com a mínim no seria un representant tan clar d'aquell període en el qual l'SPD va protagonitzar aquestes retallades laborals, no? Llavors, per què trien el candidat que està molt vinculat a aquella època, Peter Steinbrück, no? Per Steinbrück suposo que el van seleccionar perquè pensaven que podria ser un bon contrincant en el mateix terreny que la Merkel, sectors de classe mitjana, i que podia presentar-se com un candidat que a més tenia experiència com a ministre i experiència en el càrrec, en càrrecs públics. A davant de tot això, el propi Steinbrück havia estat ministre de Finances, amb la qual cosa se li suposa que té un bagatge i un coneixement per redreçar la situació econòmica a Alemanya i per extensió a la resta d'Europa. No cal passar per alt també que Steinbrück compta amb el suport del grup de socialdemòcrates d'Hamburg, que és molt fort i que va ser una mica padrinat per Helmut Schmidt fa uns mesos abans de que hi hagués aquesta candidatura. El tema dels mitjans de comunicació, com creus que han influït en la mentalitat dels alemanys, no? Com enfoquen, com expliquen la situació d'Alemanya i com influeixen en la campanya electoral? Influeixen bastant, perquè hi ha, com a tota Europa i com a tot arreu, una situació d'oligopoli, és a dir, que només hi ha uns grups empresarials, que són molt pocs, que són els que controlen la majoria de capçaleres. Això provoca que, evidentment, hi hagi una certa uniformitat en la informació. Per posar un exemple molt recent, en una campanya electoral en la que se pressuposa que han d'haver-hi temes econòmics, temes molt propers a la gent que realment afectin a la seva vida quotidiana, el que es va comentar més fa unes setmanes, a finals d'agost i a principis de setembre, va ser una proposta dels Verds de crear un dia vegetarià a les cantines laborals, i això va provocar un verdader escàndol, tot i que és un tema absolutament minoritari, però que els mitjans de comunicació, principalment els mitjans de comunicació que són del grup Axel Springer, van crear una autèntica bombolla amb això, que va ocupar els mitjans de comunicació d'una manera totalment exagerada. Diries que estan més decantats en favor de la Merkel que en contra? Jo no diria que majoritàriament estan decantats a favor de la Merkel. Hi ha un sector dels mitjans de comunicació que recolza molt clarament al candidat socialdemòcrata i que no es pot menystenir. Una part de l'Spiegel jo crec que es pot considerar que recolza socialdemòcrates i molt clarament un diari com el Süddeutsche Zeitung, que està al darrere de l'Steinbrück. Hi ha altres mitjans, però que són més minoritaris, que donen suport a altres candidats. El Taz, per exemple, és un diari que està considerat que manté vincles amb els Verds, i després existeix el Neues Deutschland, que és un diari proper a Die Linke, i el mateix Junge Welt, que és també un diari proper a Die Linke. Però són diaris molt petits, amb molt pocs lectors, i que estan lluitant constantment per la seva pròpia supervivència. Merkel ha dit durant la campanya electoral que un dels arguments que ha utilitzat és que Alemanya va més o menys bé, que va bé, no? En canvi el sud va fatal, hi ha un atur terrible i tal. No sé si els alemanys, que suposo que també tenen els problemes econòmics, no? Fins a quin punt tampoc no estan, són conscients dels problemes que tenen, no? I que el missatge és dir, bueno, segueixo jo perquè si no acabareu com aquells. A Alemanya hi ha problemes amb el mercat laboral, i un dels temes d'aquesta campanya és precisament la introducció d'un salari mínim interprofessional que a Alemanya no existeix, perquè fins ara el pes de sindicats era suficient com per poder negociar unes tarifes i uns convenis justos, però tot això es va acabar amb l'agenda 2010, de manera que hi ha una sèrie de temes socials que han estat reintroduint-se a la campanya electoral, sobretot aquesta última recta final, que és el que ha provocat també que Merkel estigui contraatacant fins i tot amb una campanya de por. Fa uns dies, per exemple, va recordar que existeix la possibilitat de que es formi un tripartit entre l'SPD, els Verds i Die Linke, una mica per ficar la por al cos als votants
que tenen aquesta mena de prejudicis contra l'esquerra. I responent a la teva pregunta, sí, hi ha una certa idea instal·lada a la població d'Alemanya de que efectivament aquí hi ha una estabilitat relativa en comparació amb el sud d'Europa, però que és un emmirallament, és un oasi, en qualsevol moment pot acabar-se, sobretot si les exportacions alemanyes, que són realment el pilar d'aquesta economia, comencen a flaquejar. I això podria passar en qualsevol moment, sobretot si els anomenats països emergents comencen a tenir problemes econòmics, si la Xina comença a no comprar tanta maquinària pesada a Alemanya i altres països com Rússia o Brasil comencen també a comprar menys importacions a Alemanya. Això podria passar en qualsevol moment, sí. Els socialdemòcrates, si critiquen a la Merkel perquè no ajuda prou als països del sud, amb això perdrien molts vots. Els mitjans de comunicació, sobretot al llarg d'aquests últims anys, han engegat aquesta campanya molt dura, especialment cap a Grècia, en termes que jo qualificaria gairebé de racistes, que fan molt difícil per als partits de l'oposició i principalment els socialdemòcrates i l'esquerra, però sobretot els socialdemòcrates que volen aconseguir un mínim de vots per poder entrar al govern, fer un discurs que s'aparti d'aquesta línia i que parli no de confrontació o que no faci aquesta mena de discurs sobre el sud d'Europa, sinó que parli de solidaritat i d'ajudes en el sentit veritable del terme i no com es parla actualment, per poder treure el sud d'Europa d'aquesta situació. De fet, en l'últim debat que va haver entre el candidat socialdemòcrata i la candidata conservadora, Per Steinbrück es va guardar molt de fer servir aquests termes i va dir que estava a favor de la política d'austeritat del sud d'Europa sempre i quan no s'ofegués la possibilitat de recuperació. Però en cap cas va haver mostres clares, no hi ha una voluntat clara, com a mínim en el discurs de solventar o de solucionar aquesta situació. És que t'arrisques a perdre vots, no? Una de les possibles solucions serien els famosos eurobons per mutualitzar el deute i ningú s'atreveix a dir-ho perquè si ho dius segurament en unes eleccions, clar, és molt possible que perdis vots, no? Efectivament. I aquestes són les solucions, hi ha altres solucions sobre la taula. Abans he mencionat Yanis Varoufakis, que té una proposta molt raonable per sortir de la crisi a Europa i que realment no tardaria molt de temps. I després, en aquests últims anys també hem vist altres projectes, al meu parer i al de molts economistes, molt menys realitzables, com seria, per exemple, una sortida ordenada de l'euro de Grècia i fins i tot de certs països del sud d'Europa. Però molts economistes, com per exemple Michael R. Kretke o Elmar Alfata, han intentat advertir que això comportaria greus problemes per als països que sortissin de l'euro, sobretot en termes immediats. Una última cosa, el grup aquest que ha nascut fa poc, antieuropeista, que sembla que té una certa incidència electoral, creus que tindrà algun pes al final de les eleccions o no? No, tot el que estem veient ara mateix és que és un partit que no arribaria al 5% de vots, que és el límit constitucional per poder entrar al Parlament. I totes les enquestes d'intenció de vots, si no recordo malament, li donen entre un 2 o un 3% només. Això és relativament poc, seguiria sent un partit minoritari i no ha aconseguit tampoc el que pretenia fa uns mesos, que era introduir aquest discurs euroescèptic a la resta de partits. Jo no diria que està aconseguint tenir un pes, tot i que en un principi semblava que seria així. Els mitjans de comunicació li van donar molt d'espai, a la resta d'Europa li van donar molt d'espai, fins i tot alguns mitjans de comunicació, de manera, al meu parer, molt innocent, li van donar un espai, mitjans de comunicació d'esquerra o mitjans de comunicació com VilaWeb, que consideraven que aquest discurs euroescèptic fins i tot podia ser favorable a Catalunya en un moment donat. Jo crec que no ha anat més lluny i no crec que vagi més lluny. On realment hi ha una corrent euroescèptica forta és al Regne Unit i probablement a alguns països d'Europa Oriental, però no ha passat d'aquí, com a mínim de moment. Alemanya, el govern de la Merkel ha aturat tot el moviment europeu durant els 3 mesos a l'espera del resultat de les eleccions. Si posem per cas que torna a repetir el càrrec Angela Merkel,
Tu creus que canviaria la seva política envers Europa i seria més oberta, més solidària? Es podria plantejar, per exemple, el tema dels eurobons com un nou govern seu? Tot depèn de la pròpia situació econòmica d'Alemanya. Si en un moment donat aquesta solució suposés un avantatge per a Alemanya, en el sentit de que apuntalés la seva economia, que és molt dependent de les exportacions, ho faran d'una manera o altra, d'una manera oberta o d'una manera més tancada. D'això no cap mena de dubte, vaja. I quant a la possibilitat de que Merkel sigui la pròxima canceller és molt elevada. Estem parlant d'una intenció de vot que supera el 40%. En el pitjor dels casos es quedaria en un 39%. Això probablement sigui un dels millors resultats que té ara mateix qualsevol partit europeu a Europa. No hi ha, crec jo, cap altre partit que aconsegueixi un 39, un 40, un 41 i fins i tot un 42% dels vots. L'única incògnita que hi ha ara oberta és amb qui governarà en coalició. Si ho farà amb el petit partit liberal, si aconsegueix superar aquest límit constitucional del 5%, o si es reeditarà una gran coalició amb el Partit Socialdemòcrata un cop s'avingués a renunciar a certs punts del seu programa de campanya, o fins i tot si els conservadors s'atrevissin a experimentar una nova forma de coalició a nivell federal, que seria una coalició entre conservadors i verds, que no seria, d'altra banda, completament inèdit, perquè hi ha hagut coalicions d'aquesta mena a nivell municipal. Les han hagut a Hamburg, per exemple, i també a l'Ajuntament de Frankfurt. I, de fet, els conservadors també van governar amb els verds al Sarre, juntament amb els liberals. De manera que no seria cap novetat. Perquè això també cal afegir-ho. Hi ha una imatge falsa a la resta d'Europa i principalment a Catalunya dels verds com un partit d'esquerra a Alemanya. Això no és cert. Fa molts anys que els verds van deixar de ser un partit protesta i un partit d'esquerres. Aquest serà el gran dubte. Amb qui governaran els conservadors? És a mitjanit a Barcelona. Puc veure com passa el vent.